Fa 40 anys, a TV3 vam sentir els Ewin parlant en català. El teu marit s'està morint i tu mentrestant fent el pendó vés a saber per on. Jo no feia el pendó. Voleu saber què han fet No van ser els únics. Milers de pel·lícules i també personatges ben coneguts del moment els hem sentit en la nostra llengua. Soc el tinent Colombo, policia de Los Angeles. Els àngels de Charlie. Quin mal karma! Sempre hi ha alguna cosa que no rutlla, Baldi. Que fort! Ens ha tocat la loto. Brindo per aquest supermercat. I d'un barri imaginari de l'est de Londres a un barri ben real de Barcelona, Poble Nou. al Poble Nou, naixia la primera telenovel·la de sobretaula a TV3. Moro de ganes de veure't. Jo també tinc ganes de veure't. Narcís. Narcís. Gregor, però què fas? A que has tornat? Va, qui ets? Ei, com estàs? A veure, família, el menjar i la primera ronda ho pago jo. També hem ficcionat la nostra història. De Ràdio Associació de Catalunya. En ambients polítics de Madrid. D'hores d'empenta d'una data estupenda que I hem rigut de nosaltres mateixos. som unes tresines i potser tu també. Mariona! Ens coneixem? Sóc el David Güell! Amb riures en directe a la primera sitcom, Plats Bruts. Vale. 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 Me la imaginava més gran. En el fons només hi ha dos tipus de famílies. Les que tenen conflictes i les que fan veure que no en tenen. Hi ha fills de primera divisió i uns altres que són de segona. Com es menja, això? Tu diu, mama. Mala llet, no. Però una mica cabrons sí que som, sí. Pendents dels joves, perquè no deixin de mirar-nos. Només sé que no sé res, però almenys sé alguna cosa, ho enteneu? Ficcions que són retrats de la nostra manera de ser. Descobreix-te i sentiràs que el camí... En format de sèries o de pel·lícules, perquè també s'ha donat suport a més d'un miler de produccions catalanes de cinema. 40 anys d'històries que hem vist a TV3 i que ara podem reveure tants cops com vulguem a través de la plataforma 3CAT. Molt poc temps. Escoltin amb atenció. Només ho diré una vegada. Ho pots repetir, sisplau? Només ho diré una vegada.